comprovació. A veure, aquesta s'accés al tot, s'accés al tot, s'accés al tot. En el moment en què això es produeixi, aturarà les rodes. Val? Que passi a canviar de els colors, li direm... Sí, posarem un altre cop aquest repeteix fins que... I en aquest cas, aquí, utilitzarem aquest robot, el DOT, que té totes aquestes possibilitats. Permet controlar... O bé, si no... La falta la primera. Exacte. No, justament això, ara mateix està esperant aquí. Està esperant a que l'engeguem. Ara que està engegat, ara aquí ja està fent la comprovació tota l'estona. Si el moc cap endavant, va cap endavant. Si el moc cap endarrere, va cap endarrere. I en el moment en què li dono el botó, s'acaba. A veure un moment. S'acaba. I es posa vermell.